Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. Bona tarda a tothom, sóc en David Reventós i avui, després d'haver sentit l'Ian i parlar de la declaració d'Arbroath i temes molt interessants a la part anglesa, aquest és doncs el capítol 8è de Ràdio Adrià, Radio Hadrian. Aquest capítol suposa un descans o obrir un parèntesi durant el mes d'agost i esperem retrobar-vos al setembre. Aquest és un parèntesi en el qual seguirem treballant per aquest programa, ajudant a que s'escampin els 8 capítols amb aquest que haurem fet, però és un descans que és necessari perquè és dur muntar un programa on plantes cara a la gent que impedeix que Catalunya i Escòcia siguin independents i necessitem, per una banda, modificar el format, i ja tenim entrevistes preparades i segurament articular tertúlies diferents a les que se senten a Catalunya, perquè a Catalunya a les tertúlies no hi ha cap independentista, només hi ha unionistes i processistes, que és una altra manera de ser unionista. Per tant, ho hem de repensar, també animar si hi ha persones que s'animen a investigar. Nosaltres tenim temes pendents com descoberta d'Amèrica, la veritat sobre la sida, la utilització criminal que es fa de la psiquiatria a les suposades democràcies, els papers de cada un dels partits de Catalunya, el PSC, el PP, també les CUP. Per tant, hi ha molts temes pendents i necessitem ajuda. Sobretot també ajudeu-nos a escampar aquests 8 programes que hem fet. De res serveix que ens estem deixant la vida i arriscant-ho tot perquè puguem ser independents i resulta que això no ho senten centenars de milers de catalans que obrin els ulls i avancem cap a la independència. També aquest descans és necessari no només perquè hem de fer que aquest programa arribi tot arreu i ens hi hem d'involucrar la Dèlia i jo, sinó perquè hi ha altres parts del projecte que requereixen que ens hi dediquem. Hi ha llibres en camí, hi ha veure totes les persones que saben coses d'aquest règim tan podrit i, per tant, això necessita que hi dediquem també aquest temps. Per tant, la idea és retornar al setembre amb un format renovat, amb noves energies i havent encarrilat altres temes, perquè al setembre comença la lluita final per la independència un cop ens enganyin a l'1 d'octubre. Per tant, repetir l'agraïment a K-Radio en la persona de la Cheryl Scott i dir que tornarem amb més força, amb temes molt interessants, amb formats que ho facin més atractiu i amb energies renovades al setembre, però fins aleshores toca treballar molt perquè al setembre, quan ens retrobem, siguem molts més. Els temes d'aquesta setmana, per una banda, aniran l'actualitat del procés a Catalunya i parlarem de Neymar, encara que no sigui directe del procés, parlarem de Carles Puigdemont i el suposat oferiment d'anar a la presó si cal per defensar el referèndum, també l'eurodiputat Josep Maria Terricabres, que ha dit que es planteja fer una vaga de fam, que com podeu imaginar són temes tant l'un, que és que tanquin, com l'altre, que és vaga de fam, que em toquen molt de prop. Parlar de les suposades gravacions fetes a Jordi Manyà de l'Assemblea Nacional Catalana, que una vegada més són una vergonya que ens arriba per part de l'ANC, i ja he perdut el compte. L'ANC fa molt temps que ha deixat de sumar per la independència i és només una font de desgràcia i de vergonya. I sempre, com sempre, parlem de la direcció de l'ANC, no de la gent que dedica hores i afanys, que són representació del poble de Catalunya. Parlarem de les CUP també i la turismofòbia. I el tema principal d'aquesta setmana és desmuntar Wikileaks, que és una tasca gegantina i que no podem fer sols i no podem fer en un sol programa. El que passa és que els catalans tenim una dificultat afegida, així com els escocesos ho tenen més difícil perquè el Regne Unit és vincle prioritari amb els Estats Units i l'estat espanyol és més aviat un criat de segon nivell. Això, per una banda, fa que sigui més fàcil que declarem la independència nosaltres que ells, perquè nosaltres ens poden permetre. Però, per altra banda, això ens posa a la perifèria de la perifèria. No perifèria en el sentit centralista que fan servir els espanyols per referir-se a tot allò que no passa a Madrid,
sinó des del punt de vista que la dissidència, la informació, un munt de coses passen al món anglosaxó i passen en anglès, i aquí només ens arriben contagotes el que els mitjans de comunicació i els polítics que manen al món volen que ens arribi. Per tant, acostar una mica la realitat de Wikileaks, que per variar no és el que ens han venut, i iniciar un camí a que la veritat sobre el que és Wikileaks i el món que ens envolta. Per tant, sense més, comencem ja amb els temes de la setmana. Al respecte al tema Neymar, com sabeu, aquest no és un programa d'esport i tampoc és un programa que es limiti a repetir el que sentiu a altres bandes, perquè per això no calia que vosaltres feu l'esforç d'escoltar-nos i nosaltres fem l'esforç de fer-lo. No entrarem en valoracions esportives, perquè no toquen, i tampoc es tracta de fer demagògia sobre el que ha costat i quanta gent pot viure amb el que cobren els futbolistes d'aquest nivell. Això és una evidència, però això no podem limitar-nos a fer un comentari de cafè, que el pot fer qualsevol mentre esmorza al bar, val? Si no, es tracta d'anar una mica més enllà i es tracta sempre de buscar enfocaments diferents. No es pot entendre els diners que mou el futbol o la Fórmula 1 o el negoci de la música o els programes de cotilleig o la política de claveguera i aquestes cosetes que surten als mitjans, que no té res a veure amb la política de veritat perquè no ens expliquen res del que és important, no es pot entendre si no es posa en context. El futbol és una eina fonamental de distracció massiva i de neutralització del pensament. Hi ha persones molt competents, molt capaces, a nivell familiar, professional, acadèmic, vital, però que perden el nord focalitzant-se en el futbol, que en realitat és una cosa que no és essencial pel futur del planeta. I tenir més de 1.000 milions de persones hipnotitzades amb el futbol és una peça fonamental pel control de 7.500 milions d'habitants del planeta. Per tant, no es pot treure de context sense entendre això, no s'entén res. El futbol, com els altres esports de masses, com el tafaneig, la política de baixa volada i tot això, està fet perquè la gent no es plantegi les coses importants pel futur del planeta, medi ambient, sistema econòmic, sistema polític, control dels mitjans de comunicació, sistemes educatius fets per imbecilitzar la població, tot això, doncs, quan ens posem a pensar en el futbol i parlem de futbol o parlem d'altres coses, no parlem d'això. Per tant, no hi ha límit. Aquest show s'ha de mantenir funcionant i una manera que funcioni és amb grans fitxatges, jugadors que canvien d'un lloc a l'altre i mantenir. Com ja sabeu, sempre ho diem, el món és una pel·lícula, nosaltres som espectadors, ens fan creure que som actors, però som mers espectadors. Morim a les seves guerres, patim les crisis econòmiques que inventen, ens espantem amb les pandèmies que creen i morim en falsos atemptats, ja sigui en trens a Madrid o ja sigui en bars a París. Nosaltres no som actors. Per ells, per la gent que mana, som hàmsters o formigues que es poden esclafar a conveniència. I una eina per poder fer això és tenir-nos entretinguts amb el futbol. Per tant, no hi ha límit als diners que es poden fer servir. Val? Es tracta de que no pensem en el que hem de pensar. I el futbol és útil, però no és innocent. Hi ha algú que decideix que han d'existir coses com el futbol, les motos i el Fórmula 1, perquè el circ continua endavant. Però sí que hi ha dos punts interessants, jo diria, el tema Neymar, que són importants, que demostren com de manipulats i de trinxats estem. Per una banda, Neymar se'n va al Paris Saint-Germain, que és propietat dels que manen a Qatar, o de gent destacada a Qatar, que per una altra banda ens venen, que són els que financen el terrorisme i s'han de tancar el Jazeera i tot això. Ja es veu, sense tenir, si no tinguéssim el cervell molt, molt matxacat, gràcies a l'educació i als mitjans de comunicació, i es veu que no pot ser que al mateix temps estiguin perseguint Qatar i el moviment fonamental de la història del futbol en quant a traspassos tingui a veure amb Qatar. I es veu que és tot una conya, no? I que et diguin que Qatar financia el terrorisme islàmic i que et diguin que van ser uns avions segrestats que van tombar les torres bessones, un dia parlarem d'11S perquè la versió oficial és pitjor que un conte de Disney, i aleshores seria tan fàcil com Qatar, que financia el terrorisme, deixa accedir els seus avions i els seus avions fan una massacre als Estats Units.
Però quan vas i veus que els avions de les companyies de Qatar entren als Estats Units com si res, ja es veu que tot és mentida. Però clar, per això necessitaríem una educació que ens ensenyi a pensar, uns mitjans de comunicació que ens informin, uns partits polítics que treballen per nosaltres i uns mitjans de social, de comunicació social, que no controlessin els serveis secrets. Com tot això és al revés, doncs així ens va. Però l'altra cosa que té a veure amb Catalunya també té a veure com han aconseguit, després de dècades de genocidi cerebral de la població mundial, que la gent sigui incapaç de fer connexions, o molta gent sigui incapaç de fer connexions, que haurien d'estar a l'abast d'un nen de 7 anys d'intel·ligència mitjana. Ens han passat aquí un documental que es diu Les clavegueres d'interior, que ens han dit que està censurat i el passen a TV3 en prime time. En futures entrevistes parlarem amb una persona que ens explicarà què és realment estar censurat. Una persona que comentarem en el seu moment i que va fer una investigació molt interessant que demostra els vincles entre els gitanos catalans i la creació del flamenc i tota una sèrie de coses molt interessants. Aquest documental es va passar a les 2 de la matinada i tot i això, per la seva feina el van veure 48.000 persones. Censurar és això. Posar una cosa a les 2 de la matinada perquè no la vegi ningú. Censurar és això. I deixar de pagar compromisos per arruïnar una persona i trinxar-li la vida perquè fa catalanitat, però hi ha moltes maneres de fer canalitat. Ara l'objectiu és, i parlarem de coses de TV3, d'Antoni Bassas, de Catalunya Ràdio, que fan fredat. Els que tenim per defensors de la catalanitat són els que més volen tapar la història de Catalunya, no? És una vergonya. Però això és censura. Ens diuen que és un documental censurat i es veu a TV3 dos vegades en una setmana. Que ve a ser com el nodo de Franco, no? Doncs la persona que hi ha darrere aquest documental es diu Jaume Roures de Mediapro. Aquest forma part del nucli dur de les clavegueres de l'Estat. I aquest és el que ens ha d'explicar en un vídeo que hi surt Garzón, torturador d'independentistes i gent amb cara tapada. Ens ho passen a TV3 a hora de màxima audiència i ens diuen que està censurat. Això, en principi, és igual que dir-li a la cara a 7 milions i mig de catalans: sou imbècils i us prenem per imbècils. Ells ens prenen per imbècils. Però és que, per fer-ho més gros, i aquesta la relació amb el cas Neymar, Jaume Roures és soci del president del PSG a Bein, que és la que té drets de televisió de la majoria d'esdeveniments esportius. O sigui, un pobret represaliat pel règim resulta que és el soci del que s'emporta Neymar del Barça per 222 milions d'euros. Doncs vaya dissident, no? I a sobre fan una exposició de Mediapro a Palau Robert, que és on té despatx l'Artur Mas. És a dir, és com una mala pel·lícula, és com una obra de teatre de pressupost ínfim, on ens fan pensar que Les clavegueres d'interior, que és un documental fet per tapar la veritat, i no parlen de l'assassinat de la Muriel, no parlen de com van forçar a plegar Rossell, cosa que és normal perquè Mediapro de Roures va falsificar unes enquestes de la presidència del Barça mitjançant una empresa seva, fent veure que guanyava la porta en les eleccions últimes contra Bertomeu. Falsificades, és normal. És normal que algú que falsifica enquestes a favor de la porta silenciï Cassandro Rossell, independentment dels temes judicials que té ara, on jo penso que hi ha un greuge comparatiu amb Villar i Ronaldo grandiós, però no estem parlant aquí dels eventuals il·legalitats que hagi comès en aquest tema, estem parlant de com Sandro Rossell va ser amenaçat de mort, ell, el seu pare i els seus fills, perquè deixés la candidatura del Barça a aquest Bartomeu que l'està trinxant. Per tant, m'interessa això de Neymar, m'interessa com ens enganyen amb Qatar, com ens enganyen amb Mediapro, com ens tenen manipulats. És això el que m'interessa del cas Neymar, no el component futbolístic, que no té lloc en aquest programa. Per altra banda, aquesta setmana, en aquest circ en què s'ha convertit el procés de la independència de Catalunya, aquí ja hem explicat i explicarem en propers programes com la gent se la manipula, enganyant el 99% de la població, mitjançant uns mitjans de comunicació que, com ens ha ensenyat Udolf Cote, manipulen i desinformen, amb una unanimitat, com ja vam aprendre amb Salomon Ash, que fa que, com que ningú s'atreveix a anar contra tot, ens empassem la mentida més flagrant, i com que tenim dissonància cognitiva, com vam aprendre amb Leon Festinger, és molt difícil acceptar que una cosa tan òbvia com que Carles Puigdemont és un talp que treballa pels espanyols, això ens sembli. Hem arribat a un punt on la veritat òbvia i evident que un nen de 7 anys que no hagi passat per l'escola en 3 frases entendria,
que és que Carles Puigdemont és un talp espanyol posat per rebentar la independència, per això ha arribat de manera raríssima a ser president i per això vol fer un referèndum en comptes d'una declaració unilateral, això que un nen de 7 anys d'intel·ligència normal entendria, una persona adulta amb carrera de 45 no ho pugui entendre. Anem al revés. Però Carles Puigdemont ha tingut la barra aquesta setmana de dir que està disposat a anar a la presó per defensar el referèndum. Clar, el problema és que com ens han enganyat a 7 milions i mig de catalans fent-nos creure que el referèndum és bo per la independència, que és una cosa que els historiadors se n'enfotran de nosaltres i no pararan, resulta que està disposat a anar a la presó per defensar un referèndum, resultaria que és bo per la independència, però si canvies aquesta equació i en comptes de dir referèndum li dius el que li interessa a Espanya per matar la independència, o sigui, canvia referèndum per el que li interessa a Espanya per matar la independència. Llavors tenim que Carles Puigdemont, aquesta persona que va muntar un diari amb Stephen Burgen, el xenòfob anticatalà, capaç de dir al The Guardian que Xavier García Albiol és independentista, que s'ha de tenir barra, la persona Carles Puigdemont que va arribar a l'alcalde de Girona perquè van amenaçar de mort Carles Mascort, que si no de què, la persona que va ser presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència perquè la de Badal va mentir i va plegar abans de temps, i la persona que és presidenta de Catalunya perquè Joan Vives i Soler Vicens, talp espanyol, des de fa 25 anys li va fer campanya de telemàrqueting trucant centenars de persones perquè votessin per les CUP, i on un empat a 1515 cuinat per Anna Gabriel, el programa que farem de les CUP no tindrà desperdici, les CUP i el procés, o les CUP i els serveis secrets espanyols, potser serà un nom més atinat. Doncs Carles Puigdemont, que està posat per Espanya per rebentar la independència, cosa que un nen de 7 anys, insisteixo, entendria, se li explica normalment, ara diu que està disposat a anar a la presó per defensar el referèndum. Doncs mira, Carles, a mi no m'ho faràs creure que ets valent, perquè la imatge que jo tinc de tu, a part d'aquell cop que vam anar a dinar el 2004, per si podíem col·laborar amb un tema de franquícies, és quan et vaig donar la butlleta a la meva vaga de fam i tu, protegit pels teus guardaespatlles i pel teu cotxe oficial, amb el teu somriure, ja ens entenem, de qualsevol cosa menys de persona honesta i valent, et vas amagar el teu cotxe i vas marxar. I després jo sí que ja sé el que és estar retingut, detingut i empresonat. No per defensar el referèndum, que és traïció, per defensar la independència. I tu o ho vas ordenar o ho vas tolerar. Tu sabies sobradament que jo estava sent tancat com a Corea del Nord, en un psiquiàtric, trinxant tots els meus drets humans, i tu o ho has ordenat o ho has permès, Carles Puigdemont. Per tant, si vols saber el que és estar detingut per la independència del teu país, em fas un truc. En la mateixa línia, i em sap greu perquè Josep Maria Terricabra és una persona que jo en el seu moment vaig comprar un llibre seu i el tenia per una persona interessant, però ara fa vergonya, Terricabres. Ara diu que ell considera fer una vaga de fam. Una persona que deu cobrar a prop de 10.000 euros al mes per pasturar pel Parlament Europeu, per un partit encara que és independent com Esquerra Republicana, un partit on Oriol Junqueras va sortir corrent per no agafar la butlleta de la vaga de fam, que ens han mentit repetidament dient que si tenien majoria declararien la independència, que ens han mentit amb tot. I ara, tu, després de que el teu partit em va donar l'esquena i va fer tot el que va poder, si no col·laborar en el meu tancament i silenci, ara tu et poses aquí amb recolzament dels mitjans, els mitjans ho han escampat, que estàs disposat a fer una vaga de fam pel referèndum. Referèndum és traïció, per tant, si tu estàs disposat a fer una vaga de fam pel referèndum, estàs disposat a fer una vaga de fam per ajudar que la traïció es faci. D'acord? Però també ho sento, Ho sento, però és que em toca molt de prop. Un va d'heroi perquè diu que està disposat a anar a la presó pel referèndum. És que és el mínim. Si tu plantes cara, és que ens han rentat el cap amb això de la revolució dels somriures. Si tu et pots independitzar de l'Espanya de Franco, dels Gal, de la Inquisició, de Felip IV, de Felip V, has d'estar disposat a que et matin? És que si no, no té sentit. Cap país és lliure si ni el seu president està disposat a morir per la independència. Però de què estem parlant? És que és molt senzill, és com qualsevol negociació. Si tu el preu màxim que estàs disposat a pagar per una cosa és de 2, i el que tens davant no vendrà per menys de 10, és un engany dir que estàs intentant fer una cosa. No, ell sap que tu no aniràs més enllà de 2.
En aquest cas és diferent, perquè Puigdemont ja l'han posat als espectadors de president, eh? Imaginem que Puigdemont només fos, diguem, un incapaç o limitat intel·lectualment. Donem-li aquest benefici, val? Conceptualment. Quin mèrit té dir que estàs disposat a fer una vaga de fam per un referèndum? Doncs ni Terricabres ni Puigdemont, a mi no m'enganyeu. I els mitjans que veu col·laborant en censurar la vaga de fam i el meu tancament, ara us heu dedicat a inflar els falsos herois Puigdemont i Terricabres. Però bé, ja ens coneixem, oi? Per acabar de tancar la setmana de despropòsits, tenim una gravació que suposadament els diaris espanyols de la caverna han fet de Jordi Manyà, suposat líder de l'ANC. L'ANC ja fa temps que no para de fer traus al procés. Ha deixat de ser una força política per ser un pàrquing on aparcar la gent més dinàmica en marxa i gent de bona fe continuant a les paradetes, però no a fer acció política. Està allà neutralitzats i entretinguts. I és una cosa que en el seu moment esperem que sorgeixi realment una nova ANC que faci. Doncs aquest Jordi Manyà ha dit, i l'han gravat, aparentment, i encara no hi ha querella d'ell, per tant he de pensar que és veritat, que les urnes ja estan comprades i amagades a un consulat, que és una cosa que entra en la mateixa línia de Lluís Llach intimidant funcionaris, o Santi Vidal també en un acte de l'ANC, dient allò de que el país ens ajudaran, i ja farem una llista, i bueno, i acords amb l'OTAN, totes aquestes coses sempre acaben sortint de l'ANC, que ja fa molt temps que resta més que no ajuda. Però és que a part aquesta persona, suposadament professora de dret, diu que Escòcia pertany a Anglaterra. O sigui, tenim un professor universitari que no és capaç d'entendre la diferència entre Anglaterra i el Regne Unit. Però en quin país estem? A aquest nivell de degradació hem arribat? O és que com que vivim en dictadura, el règim espanyol s'encarrega de col·locar els seus fent veure que són independentistes? Perquè la colla de professors universitaris que són talp en aquest procés és llarga. Héctor López Bofill, Elisenda Pelusier, Uriel Bertran, i així anar fent. I ja no parlem dels de Podemos, també són professors universitaris. És a dir, tenim un antisistema que col·loca els seus, o tenim un sistema que col·loca els seus com a professors universitaris, i després ens fa veure que serà antisistema. Si no fos tan fastigós i tan contrari als interessos del nostre poble, hasta seria digna d'aplaudiment. Per tant, Jordi Manyà, a part, diu que Juliana Sánchez és un invest, bueno, impresentable Jordi Manyà de l'ANC. Ja veieu que el retrat del procés fa bastanta vergonya. És a dir, gent oferint-se a fer coses rares per un referèndum, l'altre dient que tenim les urnes i que el gravin. Però potser el més esperpèntic, bueno, no ho sé perquè és difícil dir que és més esperpèntic a Catalunya, és l'actuació de Ran a punxar les rodes al bus turístic i al bici. Aquí no entrarem aquí en el desgast que per la ciutat i pel país suposa el turisme a la ciutat de Barcelona. És un tema de fons que mereix que hi dediquem un programa, però que això sigui un problema essencial per la gent de Barcelona no vol dir que fer una acció que internacionalment s'ha percebut com violenta, que vincula violència, aïllacionisme i independentisme català, això a Espanya és el millor anunci que pot ser contra la independència. I òbviament els que ho han fet són espanyols. Els espanyols d'Arran, els espanyols de la CUP. Hem d'entendre que la CUP treballa directament per Espanya, però directament a nivell directiu per Espanya, a sou, com a estructura del Ministeri de l'Interior. És un dels exèrcits fonamentals d'Interior. Per això gent quan vives els va ajudar a les eleccions, per això no paren de fer el burro, tallant senyals, fent escratxes, morretxos davant de la Moreneta, tota la llista del que vulgueu fer, sempre es pot comptar amb Arran i l'Escup per fer l'imbècil. Jo veig que Sant Andreu està ple de cartells d'Arran i de l'Escup, cartells de qualitat i que costen molts diners i que paga algú, que paga Espanya. I ara fan un acte que a part genera tensió necessària perquè Interior no pot no oposar-se a aquesta acció de l'Escup. Per tant, era un conflicte, és molt fàcil. Espanya fa que els seus cadells Arran i l'Escup, Arran ho fa i després surt Mireia Boia, que no ho tinc confirmat, però està emparentada o amb un antic síndic d'Aran per Convergència,
És a dir, els vincles entre les CUP i papis de Convergència també fa molta vergonya. Tu tens antisistema, però després vas a caseta a menjar llagosta. És que és tot tan fals a Catalunya que no saps per on començar i per on acabar. Però ja per tancar aquest tema vergonyós de les CUP, perquè mereix un capítol, jo també he cregut en les CUP, i torno a dir-ho de sempre, la gent de bona fe que creu que aquest sistema s'ha de canviar i que hem d'anar cap a la independència i no hi hem d'anar amb els de Convergència, mereixen tot el respecte, i segurament alguna de la millor gent, hi ha estudis que diuen que són els que tenen més estudis. És a dir, res a dir. El que passa és que, com tots, estan igual d'enganyats que la gent de base d'Esquerra, de Convergència, PDeCAT, de l'ANC. No tenim res, perquè Espanya ho té tot, perquè és lògic, és com ho ha de fer. Per tant, vergonyós el que ha fet Arran, i vergonyós que Mireia Boya surti a recolzar-ho, i vergonyós també per acabar com Ana Gabriel en El Mundo. Això també té a veure amb com els mitjans i l'educació ens ha trinxat al cap. A veure, El Mundo és enemic de la independència. Per tant, ningú que surt al Mundo, ni a Telecinco, ni enlloc, treballa per la independència. És un tema molt, molt senzill. El Mundo és sistema espanyol. Per tant, no treu antisistema independentistes. És molt senzill. Si no ens haguessin trinxat el cervell, qualsevol persona ho ha d'entendre. Doncs El Mundo fa una entrevista a les CUP, mencionen de passada l'empat a 1515 i diuen que Ana Gabriel li fan dir que pot ser que el trencament amb Espanya no passi mai. O sigui, ja ens estan preparant per la desfeta d'aquest procés. Val? Anarquer, un altre que te'l balla la parella del Vives, però no parlem d'aquesta infiltrada Anarquer, ara parlem d'Ana Gabriel. Val? Una persona que, igual que Ada Colau, es va burlar de mi o ignorar-me quan el dia 3 de maig a la tarda li dono la meva butlleta de vaga de fam per la independència. Ana Gabriel, que és la que va executar la vergonyosa empada 1515. Hem parlat amb gent que no s'atreveix a dir la veritat. Vivim en un país on la gent té por a dir la veritat. Però no perquè té por de la Guàrdia Civil, no, perquè té por de Convergència i d'Esquerra. Tenen por de Convergència i d'Esquerra. I de les CUP. I ens diuen que va ser vergonyós, que s'han donat de baixa de les CUP des d'aleshores. Que Ana Gabriel va manipular allò per empatar 1515, per acabar fent el peripé i per beneficiar Carles Puigdemont. Per tant, les CUP tindran un programa a part, però s'ha d'entendre això. Rufián, Tena, Espot, Gabriel, tots els que reben bola a programes espanyols no són independentistes. És que ja no caldria dir res més. El sistema no promociona antisistema. I va el mateix per Podemos, que va ser un invent com una casa de pagès. Això no funciona així. El sistema, ja vam explicar amb les 25 normes de la desinformació, el que fa és et mata, et tanca en un psiquiàtric o et tortura. No et regala mitjans de comunicació, perquè és que fa una mica de vergonya aliena haver-ho d'explicar, però ho seguirem dient fins que ens pelin o fins que quedi clar. Qualsevol persona que surt en un mitjà de comunicació del règim és un talp del règim. S'entén? Esperem que sí. Bé, després de fer aquest repàs en aquest grotesc procés suposadament cap a la independència, entrem al tema del dia, que és desmuntar Wikileaks. A veure, desmuntar Wikileaks és una tasca gegantina, perquè Wikileaks és una de les principals pel·lícules que Hollywood ha fet al segle XXI per tenir enganyada la població i seguir matxacant-nos per terra, mar i aire. Wikileaks se'ns ha transmès, bueno, és un projecte a la figura de l'entorn de Julian Assange, persona que ens han transmès que està perseguida pel sistema, tancat a l'ambaixada a Londres d'Equador, amb peticions d'extradició als Estats Units, i és un projecte molt, molt fet al voltant de la seva figura. Una figura que ja té una infància peculiar i que sembla tenir vinculacions amb sectes a Austràlia, temes de manipulació mental, sectes que tenen vincle amb serveis secrets. És tot molt difícil, la veritat no és fàcil de trobar. Tenim, per exemple, Daniel Stulin, que diu que és exagent de la KGB i que és expert
En Club Bilderberg hi ha altres coses, que ens diu que Julian Assange està sent utilitzat per la CIA, o sigui, ell dona per fet que Wikileaks no és el que sembla, però ja ens ho ven com que Julian Assange no sap el que està fent. Jo tinc dubtes sobre Daniel Stulin, aquests espies que diuen que ja no són espies és estrany, i a part, jo l'he vist parlant per telèfon amb Elena García Melero a TV3 i entrevistat per Xavier Bosch. Quan un té clar que TV3 forma part del sistema de la mateixa manera que en forma 13TV o la COPE o Antena 3 o Telecinco o Televisió Espanyola o El Mundo o això, entens que quan Daniel Stulin hi surt és perquè tots juguen junts. Però fet aquesta digressió, ens hem de plantejar, primer, ningú que treballa contra el sistema rep portades al Time com ha rebut Julian Assange, o premis d'Amnistia Internacional que forma part del sistema, o es rumoreja que podrien rebre el Premi Nobel, o té vincles amb George Soros, que és un dels representants de la família Rothschild, que són els que manen el món. Això no funciona així. Val? Ja ho he explicat abans. Julian Assange estaria mort o tancat en un psiquiàtric perquè amb més mèrits que jo ha fet. Per tant, Wikileaks, que té unes primeres actuacions denunciant el banc suís d'inversió Julius Baer, que els hi presenta una demanda, però que la retira immediatament i serveix per fer-los publicitat. Per tant, aquí hem d'aclarir, aquí a nosaltres, jo vaig entrar en contacte amb Wikileaks per el Cablegate, que era allò que es va escampar cables suposadament de les consulats americans. Resulta que ni un sol d'aquells documents és top secret. És a dir, hi ha tres qualificacions, això no ens ho explica mai ningú, però que és confidencial, que és el nivell mínim, secret, que és intermedi, i top secret. Doncs de centenars de milers de documents, ni un sol dels que els difonen aquell novembre del 2010, ni un de sol és top secret. Per tant, el més probable és que siguin documents manipulats. Però hem de veure, hi ha dues coses en aquest tema importants. Primer és els shows que munten. És a dir, Julian Assange és convertit en heroi perquè dues noies de Suècia presenten querelles per temes vinculats a llibertat sexual, sobre no utilització d'un preservatiu i temes tècnics. I això, com que de seguida es troben vincles entre aquestes dues noies i anticastristes i gent de la CIA a Florida, això, si no tenim el cervell activat al 100%, ens passa com és un heroi que està intentant posar el límit al govern dels Estats Units. I ens han plantejat coses com assassinat col·lateral, sobre actuacions a Iraq, Afganistan, ens han plantejat els manuals de Guantánamo, temes a Kènia, i han plantejat molts temes, però després veurem. Són temes que no han canviat el món, són temes que han ajudat a avançar l'agenda dels Estats Units. Wikileaks ha posat Trump on és. Tu no pots estimar Wikileaks i odiar Trump al mateix temps perquè treballen junts. Són aquestes coses de pensament dissociat que ens han fet. Wikileaks publicant e-mails, el cas Podenta, on e-mails entre gent del Partit Demòcrata, contraris a Bernie Sanders, doncs això es considera essencial en que Trump guanyés. Hillary Clinton no és cap angelet i no farà el món un lloc millor. Però el que no es pot és creure que Wikileaks és l'avançada de la defensa dels drets del món, odiar Trump quan resulta que Wikileaks ha col·laborat decisivament en que Trump sigui president dels Estats Units. Dit això, és important explicar com actuen i com juguen amb el nostre cervell. Wikileaks és una de les principals operacions dels serveis secrets occidentals per obtenir una sèrie d'objectius. El primer és incrementar el control d'internet. Wikileaks s'ha fet servir per mutilar les nostres llibertats a internet, per evitar les filtracions que ha fet Wikileaks, que no han canviat el món i que són coses que s'havien sentit per altres llocs. Han tingut excusa per posar molta limitació als nostres drets a internet. Per tant, primer objectiu aconseguit pels amos del món. Segon, i és molt pervers,
Els dissidents ara porten directament la informació als amos del món, mentre es pensen que ho estan passant a Wikileaks, que Wikileaks treballa per l'altra banda. És pervers i és criminal. Tu, en comptes d'anar a un mitjà de comunicació, vas directament a Wikileaks. Després ho explicaré, perquè m'ha passat personalment. Jo aquí només explico coses que sé. No parlo del que veig a la tele, però ja sé que la tele està feta per enganyar-nos. Tu, dissident, vas i jugant a la vida ho portes a Wikileaks. I Wikileaks d'allà ho canalitza i pot decidir si t'han de liquidar, neutralitzar o silenciar de qualsevol manera. Per tant, primer objectiu, limitar els nostres drets a internet. Segon, la millor base, el millor accés a informació. T'estalvies un dineral amb espies i amb risc. Els dissidents et porten directament per poder ser liquidats. 3. Wikileaks també suposa entreteniment. A l'entramat mundial costa molts diners, eh? Tots aquests partits polítics que treballen junts, tots els mitjans de comunicació, Facebook, les xarxes socials, això costa. És una estructura molt gran. És una pel·lícula. El món és una pel·lícula que té moltes trames. I per tant, s'ha de produir continguts per mantenir aquesta pel·lícula. I Wikileaks és un contingut. S'han inventat Wikileaks i això permet tenir molta gent entretinguda. Per tant, ja van tres objectius. Limitar la llibertat a internet, aconseguir accés a persones que els serveis secrets puguin liquidar. 3. Generar continguts per aquesta pel·lícula que és el món continuï tenint enganxada la gent. Però en queden diversos més que són importants. Un és seguir transmetent la idea de que els documents són les proves i sense documents no hi ha prova. Aquest, que sembla innocent, és un dels objectius principals de coses com Wikileaks. Que Carles Puigdemont treballa per Espanya no requereix cap document. Requereix fer servir el cervell i tenir memòria. I quan tu veus tot el que ha passat perquè Puigdemont arribi president i que ara diu que farà un referèndum, un cervell humà ha de ser capaç d'entendre que treballa contra nosaltres. El mateix amb Rufián, amb Junqueras i amb tot això. Quan Antonio Baños diu que no hem guanyat, això requereix tenir un cervell per veure que hem guanyat 55-45. No hi ha un document on Baños diu jo ara enganyaré 7 milions i mig de catalans. No hi és. No hi ha documents de tot. Moltes proves són intel·lectuals, per això ens han hagut de trinxar el cervell, perquè no el fem servir. Per tant, els documents que ens arriben mitjançant Wikileaks, no sabem si són reals, falsos, de moment no han canviat el món, han servit com a cinquè objectiu per fer caure règims que a l'Estat Unit els hi convenia. Ja van cinc objectius. Limitar llibertat a internet, tenir accés a informació, promoure l'agenda dels Estats Units, provocar o oferir continguts a aquesta pel·lícula que és el món i tots aquests objectius que hem dit, i promoure la idea de que si no hi ha document no hi ha prova. Ja són cinc molt importants. Però el sisè, i no sé, perquè tots aquests ja són molt importants i justifiquen el peripè aquest de fer veure que està tancat allà, però com que ningú l'anem a veure no sabem si sí o si no, i de fet és igual, si ell tindrà milers de milions d'euros esperant-lo quan s'acabi aquest peripè, igual que Bradley Manning, etc. És igual, és una... Aquí a Catalunya tenim gent com Freddy Bentanachs, que ha estat a la presó per estar a Terra Lliure, que porta 30 anys rebentant la independència, que a mi m'ha amenaçat de mort al carrer i que dedica temps a difamar els independentistes de debò. I que aquest anava de molt abrandat i ara és un dels principals sicaris de Carles Puigdemont, Oriol Junqueras i els processistes. Per tant, no us deixeu enganyar. Que algú vagi a la presó no vol dir que no treballi per ells. Vol dir que li remuneren quan surti o... És un acord. Per tant, no us deixeu enganyar. Que algú vagi a la presó, que algú estigui tancat en una ambaixada, que algú com Snowden vagi a no sé on, això no vol dir res. Però el més destacat importància de Wikileaks, i mira que ja hem donat cinc motius pels quals s'han inventat Wikileaks, el més important és precisament fer del que a Anglaterra o al món anglosaxó angloparlant es denomina gatekeeper o limited hangout, que és com limitar els danys o oposició controlada, dieu-n'hi com vulgueu. L'exemple a Catalunya serien aquests grupuscles com CCI, Catalunya Acció, UPDIC, Solidaritat, tot això és oposició controlada o són limited hangouts. Són gent que el que fa és criticar el procés, perquè quan tot peti
doncs tots aquests, els Tennes, Arquers, Bertrans, Bofills, Espots, tots aquests, muntin una solidaritat 2 per fer de carronyaires del procés un cop el procés mori. Per tant, això a nivell local, com a concepte, però a nivell mundial és la protecció de veritats que pel fet de que Wikileaks que les hauria de destapar no les destapa és una manera de treure pes a la veritat. El cas més rellevant o el fet més rellevant del segle XXI és l'autoatemptat o l'atemptat de bandera falsa de l'11 de setembre del 2001 als Estats Units. No parlarem aquí a fons i dedicarem un programa com a tal, però les evidències físiques d'esfondrament, químiques d'explosius fets servir, promoció de la gent que va fallar aquell dia, incapacitat de les 19 persones que ho vam fer, persones que van aparèixer vives, les evidències de que la història oficial és la pitjor de les pel·lícules fan que no sigui dubtós avui entre persones d'intel·ligència mitjana i informació mitjana que l'11 de setembre se'l van fer els mateixos serveis secrets americans. Doncs bé, igual que l'11M a Madrid també va fer-ho la OTAN, igual que el procés escocès i català està podrit i està dirigit pels nostres enemics. Doncs la creació de Wikileaks, a part dels objectius que ja hem dit abans, en té un de molt important, que és treure raó a la gent que està dedicant esforços, diners i arriscant la vida per demostrar que l'11 de setembre va ser un autoatemptat o un cop de bandera falsa. Perquè si Wikileaks no ho diu, és que no va passar. Si Wikileaks no destapa que l'11M el va fer la OTAN, és que és una teoria de la conspiració. Que això mateix ja en parlarem perquè ho fan servir. I el mateix amb el procés català i escocès. És a dir, Wikileaks és el principal engany que es fa servir per tapar la boca de tots aquests casos que hem dit. I tristament, hi ha altra gent en aquest entorn. És a dir, Noam Chomsky, que havíem respectat molt, resulta que fa unes declaracions que el desqualifiquen a l'entorn del 9, de l'11 de setembre. I així d'altres. És a dir, hi poso dos exemples que van en aquest tema. Primer, Julian Assange titlla de teòrics de la conspiració els que defensen la veritat o la versió alternativa del 11 de setembre, que és una cosa que això només la fan servir, com ja vam dir en aquest programa. Serveis secrets o gent d'intel·ligència, experiència i cultura molt limitada que han sigut manipulats dels primers. Tothom que està en el món de la dissidència sap, tothom sap i no pot no saber-ho, no ho pot saber Chomsky i no ho pot saber Assange i no ho pot saber ningú d'aquests, que el terme teoria de la conspiració el va inventar la CIA per tapar la boca en el cas de JFK. Per tant, ningú que treballa per la veritat fa servir el terme teoria de la conspiració per tirar sorra als ulls de la gent. Ningú ho fa servir. Quan algú fa servir el terme teoria de la conspiració és com la marca de la bèstia. I ho fan servir Assange, ho fa servir Chomsky, ho fa servir molta gent, suposadament dissidents, però que en realitat el que fan és guardar la vinya, igual que hem dit abans que hi ha dissidents del procés. Aquesta és una. Però segon, és, ja ho hem dit abans, com uns que van de dissidents surten al Time, els donen premis d'Amnistia Internacional, tenen vincles amb Soros, etc. I són suposats candidats a Premi Nobel de la Pau. Totes aquestes coses que són aparadors al servei dels amos del món. Però una cosa concreta és que aquest tema dels cables es fa servir, el tema dels cables sobre les ambaixades, que no eren tan secrets, s'escampen mitjançant el New York Times, The Guardian, The Spiegel, Le Monde i El País. 5 mitjans de comunicació dels amos del món. És una mala broma. Realment, si tinguéssim el sistema educatiu que hem de tenir, tinguéssim algun mitjà de comunicació lliure i si no portéssim desenis trinxant-nos l'intel·lecte, ningú es pot pensar que uns dissidents rebran col·laboració de tots aquests. I agafo dos exemples. The Guardian és una vergonya. The Guardian és el diari que va publicar l'article de l'amiguet de Puigdemont dient que els catalans són xenòfobs i fent servir Xavier García Albiol com a exemple d'independentista xenòfob. Això sol desqualifica, com ja vam dir,
Puigdemont, Burgen, Guardian, Catalonia Today i tots els mitjans de comunicació que no ho han destapat. The Guardian resulta que és un dels mitjans escollits. Aquest pamflet que ens han fet creure que és seriós i etc. resulta que és clau en els temes Snowden, Assange, Wikileaks, Bradley Manning, totes aquestes coses. Tot això que forma part d'aquest immens circ que és el nostre món. Però encara més fort és triar el país que és el joguet de Juan Luis Cebrián, ja sabem el país, PSOE, etc., vincles amb l'11M per tapar-ho i fent creure que ha sigut Al-Qaeda, és a dir, el país és mala peça al taler. Doncs resulta, el més fort de tot això és, segurament heu sentit parlar del Club Bilderberg, que nosaltres en parlarem en programes després de l'estiu. El Club Bilderberg és una de les agrupacions de poder secret a l'ombra que decideix el que ha de passar al món, un d'aquells clubs que Leo Strauss va dir que ha de servir per manipular el 99% de la població. Doncs resulta que Juan Luis Cebrián és l'única cadira fixa per l'estat espanyol del Club Bilderberg. O sigui, és fort, però és. Resulta que els dissidents número 1 del món trien per escampar, un dels 5 mitjans que trien per escampar aquests secrets dels Estats Units, resulta que és el país que és la persona que té l'única cadira fixa per l'estat espanyol, el Club Bilderberg. Si no fes pena, faria riure, oi? O sigui, resulta que Bilderberg i Wikileaks juguen al mateix bàndol, senyors i senyores. Em sembla que no caldria dir gaire cosa més. Ja ho hem explicat, doncs, tots aquests objectius es cobreixen inventant Wikileaks. Ja entro en un tema que entronca amb altres escàndols, és que no acabaríem mai, perquè com que en principi tot el que tenim ficat al cap és mentida, necessitaríem 1.000 persones i 1.000 hores a la setmana durant molt de temps per desmuntar totes les mentides que ens han ficat al cap. A Catalunya, des de Tarradellas, que ja va ser un muntatge, fins avui tot és mentida. Imagineu si caldrien hores per desmuntar 40 anys de mentides permanents. I el món igual. Per tant, però aquí ho tanco ja, i és un tema que entronca també amb els papers de Panamà, que va ser una altra martingala, que semblava que havia de ser tal, i ja nunca más se supo. Doncs jo, el meu vincle amb Wikileaks és personal també, i no és per tema de fer coses personals, és un tema molt senzill. Com que jo he descobert que tot el que ens arriba a Catalunya és mentida, tot el que es publica està fet per imbecilitzar-nos, no em crec res que s'hagi publicat, és lògic. I com que jo he fet una vegada fam que ha sigut reprimida bestialment, considero que tots els líders de partits polítics i mitjans de comunicació a Catalunya treballen pels nostres torturadors i opressors. És lògic, no? Per tant, jo no parlo de res, jo tot el que us explico és perquè ho sé per constatació directa. Doncs el meu contacte va ser directe amb Wikileaks i va ser una persona que tristament ara no pot conformar i negar perquè es diu Kevin McFadden. Ell es presentava com a mà dreta de Julian Assange. Kevin McFadden és el cap del Centre d'Investigació, Center of Investigative Journalism, i del Bureau of Investigative Journalism. Ell ja està en el comitè. Aquests són els que van destapar, els que van filtrar el tema dels papers de Panamà amb la finalitat de fer propaganda i d'obtenir segons quines coses interessants pels amos del món, perquè allò no va canviar res tampoc. Allò el que va fer és explicar-li a la gent que si vols tenir diners amagats, l'única manera de tenir-los tranquil·lament és a dintre dels Estats Units, perquè són els únics que no rebran filtracions. Sí que és millor portar-ho a Nebraska o a altres paradisos fiscals que estan a dintre dels Estats Units que tenir els diners a llocs on els serveis secrets americans poden decidir punxar els globus. Per tant, aquesta persona, i són fundacions que estan finançades per Soros i per la Fundació Ford. La Fundació Ford financia aquest suposat periodisme d'investigació. Bueno, per qui no ho sàpiga, i sense caure en la reducció de Hitler que va encunyar Leo Strauss, Henry Ford va públicament finançar Adolf Hitler i l'ascens del nazisme a Alemanya als anys 30. Ja tornem a estar en una amistat impossible. O sigui, la Fundació Ford, tenim Hitler,
i papers, els que destapen els papers de Panamà tornen a jugar al mateix equip. Són aquestes coses, i per això torno allò d'abans. Interessa que veiem futbol, i Tafaneig, i TV3 i VilaWeb, que ve a ser el mateix, perquè no pensem en aquestes coses. Com pot ser que els enemics, Qatar sigui alhora amic i enemic dels Estats Units? Com pot ser que Cebrián de Bilderberg i Wikileaks juguin junts? Com pot ser que Nicola Sturgeon sigui del Consell Privat de la Reina d'Anglaterra i suposadament dirigi la independència? Com pot ser que Carles Puigdemont munti un diari amb un xenòfob anticatalà i ens vulgui portar la independència? Com pot ser totes aquestes coses? Són coses que són incompatibles les unes amb les altres. Però si un no para a pensar, no hi arriba. Doncs Gavin McFadgen, jo vaig aconseguir parlar amb ell quan començava a rebre amenaces per haver destapat el cas de la pregunta trampa del referèndum. També hi havia gent que avui tinc clar, gent de l'entorn de Solidaritat, que avui ja sabem per qui treballaven, que m'apretaven molt a que parlés amb Wikileaks. Ara entenc per què ho feien. Ells sabien que Wikileaks treballa per qui treballa i, per tant, la manera de parlar amb Wikileaks era la manera que ells sapiguessin tot el que jo sabia. Doncs jo vaig parlar amb Gavin McFadgen i li vaig dir que jo rebia amenaces, que m'havien amenaçat ja al desembre del 2013, que em farien passar per boig. Ell em va dir, és el que fan sempre, i em va dir que l'enviés tot el que sabés, i jo li vaig dir que tenia certesa i documentat o relatat, com gent com Alfons López Tena, Artur Mas, Oriol Junqueras i d'altres treballen amb certesa pels nostres enemics, i ell em va dir que m'ajudarien a publicar-ho tot, que em donarien recolzament i que em protegirien, i que l'envies per e-mail. I li vaig explicar el que estava passant, el que jo rebia, l'estafa del procés a Catalunya, etc. I mai més va contestar. Jo ho considero traïció. Tenir algú que s'està jugant la vida per passar-te informació i ni li contestis un e-mail que tu li has demanat que t'enviï, això és traïció. Quan després veus què és Wikileaks, ho entens. Quan després veus que aquests suposats adalits de la informació lliure estan finançats per Soros i la Fundació Ford, ho entens. I el concepte és així de dur i és així de fort. No hi ha res del que veiem que treballi per nosaltres. Res és res. Ni Rufián, ni Junqueras, ni ERC, ni PDeCAT, ni CUP, ni ANC, ni VilaWeb, ni TV3, ni Catalunya Ràdio, ni res. Ja no dic els que ja sabem oficialment que no, eh? Però no hi ha res. Ens transmeten sensació de seguretat perquè ens hi tirem els braços. Jo tinc aquesta experiència personal que em confirma el que he vist d'altres dissidents. Hi ha molta gent, a vegades en anglès, i per això convé d'estar formats en idiomes, poder accedir a que realment Noam Chomsky per qui treballa o què fa. D'acord? Per tant, per mi, i anirem a fons en aquest tema, el tema és que al món hi ha tants temes tan forts, ens han venut que la sida és una cosa que no és, i es tanca milers de persones al món amb informes psiquiàtrics falsos, és a dir, hi ha tanta porqueria al món que costa donar abast. Per tant, nosaltres carregarem piles, nosaltres seguirem coordinant els moviments d'independència a Catalunya i a Escòcia i continuarem plantant cara a aquest règim tan podrit. Ens agafem aquest descans perquè són 3 anys i mig de lluita molt dura, on hi hem perdut moltes coses pel camí, però també hem trobat gent meravellosa que val molt la pena, tant a Catalunya com a Escòcia. Els pobles de Catalunya i Escòcia són meravellosos i tenim gent espectacular, posant esforços, riscos, perquè els nostres dos països que van perdre la llibertat fa 300 anys la recuperin. Però no serà fàcil i no serà pel camí que marquen els nostres enemics. La revolució no vindrà amb somriures. La revolució no és televisada. La revolució no és fàcil. Hem estat silenciats, amenaçats, torturats, induïts al suïcidi, mal etiquetats i tot el que vulgueu afegir. Però no defallirem. Si nosaltres caiem, gent millor que nosaltres agafarà aquesta torxa, perquè els hi devem a 300 anys d'avantpassats nostres, exiliats, assassinats, censurats, represaliats, que ens van salvar els mots i que ens han permès avui arribar aquí. I ho tenim a prop, però molt més lluny del que pensem. Estem segurs que el poble de Catalunya s'organitzarà de manera aliena als seus mitjans de comunicació, líders polítics i xarxes socials
En això estem i per això agafem aquest respir també per tornar amb més força i avançar cap a la llibertat del nostre país. Visca Catalunya lliure, guanyarem! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya lliure. És una producció de KA Radio.